L'actual terme de Molins de Rei és el resultat de la superposició de diferents demarcacions d'origen medieval. Al nucli original de la vila, situat a la riba esquerra del Llobregat, s'hi aniran afegint els territoris veïns de la vessant occidental de la Serra de Collserola. Els relleus muntanyosos que envolten el nucli urbà dibuixen un paisatge mediterrani amb serralades de formes suaus, separades per valls on circulen nombrosos torrents i rieres de cabal irregular. Des de la vila fins al riu, el terreny estava ocupat per conreus de regadiu. Però aquests conreus, amb el creixement industrial i urbanístic i la construcció de noves vies de transport, s'han reduït considerablement. L'espai on a partir de l'any 1190 s'alçarà la vila de Molins de Rei pertanyia a l'antic terme parroquial de Santa Creu d'Olorda, del qual n'eren grans propietaris l'abat del monestir de Sant Cugat del Vallès i els senyors del castell de Cervelló. Aquell indret a la vora del riu formava part del sistema defensiu de Barcelona enfront de la invasió dels àrabs, pel que s'hi aixecaren nombroses torres de defensa, una de les quals es convertirà en el castell Ciuró, una fortalesa, potser d'origen visigòtic, que va ser destruïda cap a l'any 985 pels àrabs. Situat sobre una petita elevació, el castell Ciuró dominava estratègicament la plana del Llobregat, protegint els seus habitants. El primer centre de culte documentat dins del terme parroquial d'Olorda fou la capella romànica de Sant Pere de Romaní. Una petita ermita alçada sobre un turó proper al castell Ciuró i a la vila. El portal d'entrada va ser transformat al segle XVIII. Més endavant, al costat del Puig d'Olorda, es va construir la parròquia de Santa Creu d'Olorda. Parròquia que durant segles serà font de polèmica per la seva integració al terme municipal de la vila de Molins de Rei. A mitjans del segle XII, la ciutat de Barcelona entra en una fase de creixement que la consolida com el principal motor econòmic dels comtats catalans. Els comtes de Barcelona s'interessaran per les fèrtils terres de la riba del Llobregat, tant pel seu valor agrícola com per l'interès de construir nous molins a la riba del riu. L'edificació d'un nou casal moliner a la riba esquerra del Llobregat, per ordre del rei Alfons I de Catalunya, serà el naixement de la vila de Molins de Rei. El casal s'utilitzava per a la mòlta de cereals per obtenir farina, però més endavant també es dedicarà a la producció de teixits. Els primers pobladors de la vila foren els arrendataris del casal, els quals edificaran les seves cases en el seu entorn immediat, en un espai pla conegut com la plaça, que serà el nucli central de la vila fins a finals del segle XIII, quan, després de la construcció de la capella de Sant Miquel, es produirà un desplaçament de la vida local vers la part alta. La vila, des dels seus inicis, va ser una propietat de la monarquia, però els reis, per pagar els seus deutes, contínuament la van vendre o hipotecar als seus creditors. Nobles i senyors que exerciran durant segles un domini feudal sobre els molinencs. La nissaga dels requesens seran els amos de la baronia de Molins de Rei durant moltes dècades. Galzeran de Requesens va manar construir un magnífic palau. Els habitants de la vila s'havien de desplaçar a l'església parroquial de Santa Creu d'Olorda per assistir al servei religiós, fins a l'any 1297, quan el bisbe de Barcelona va concedir la llicència per celebrar missa a la capella de Sant Miquel de Molins de Rei, capella que continuarà depenent de la parròquia de Santa Creu fins al segle XIX. L'any 1850 s'inicia la construcció d'una església de grans dimensions que serà totalment destruïda durant la Guerra Civil.
L'any 1942 s'edificarà una nova església, de la que s'han de destacar els magnífics vitralls de l'interior. Tant els de l'altar major i la cúpula central, que es van construir l'any 1951, com la resta de vitralls que s'han anat afegint posteriorment. Si passegeu pels camins que voregen la llera del Llobregat, passareu per sota el pont de la carretera nacional 340, construït l'any 1972 en el mateix lloc on es trobava el vell pont de les 15 Arcades, que es va enfonsar durant les grans riuades de 1971. Després de la Guerra de Successió i del setge de Barcelona, Felip V de Borbó impulsa la reforma de la precària xarxa viària de la península. I és així com es concep el projecte de construir un nou pas sobre el Llobregat a les rodalies de Barcelona, que no es durà a terme fins 50 anys després, ja sota el regnat de Carles III. Fins aleshores, per desplaçar-se a la riba dreta del Llobregat, els molinencs havien de recórrer a les barques de Sant Andreu de la Barca i Sant Boi de Llobregat, o travessar pel pont del Diable a Martorell, que tan sols permetia el pas de vianants. En el moment de la construcció del pont, Molins de Rei tan sols tenia 400 habitants, una població minvada a causa dels estralls de la guerra i les epidèmies de pesta, a més dels continus desbordaments del riu. Les obres s'iniciaren l'any 1763 i s'allargaren durant 3 anys. Des del moment de la seva construcció, el pont de les 15 Arcades es va establir com el signe d'identitat de Molins de Rei durant 2 segles i va contribuir decisivament al desenvolupament d'una vila tradicionalment agrícola. El pont estava format per 9 arcades centrals i 6 arcades més petites situades als extrems. Tenia una llargada de 335 metres. Els pilars es prolongaven fins a dalt formant unes placetes per als vianants. Durant la invasió napoleònica, les tropes franceses, després de ser derrotades al Bruc, es dirigeixen al Llobregat i ataquen el pont de Molins de Rei. Després de matar els resistents, els soldats saquegen la vila i incendien el Palau de Requesens. Després de la derrota de l'exèrcit republicà a la batalla de l'Ebre, els vençuts comencen el seu exili. L'exèrcit nacional del general Franco aviat arribarà a les portes de Barcelona i haurà de creuar el Llobregat pel pont de Molins de Rei. L'aviació franquista ataca les tropes republicanes que fugen pel pont de Carles III. Els republicans, per impedir l'avanç dels nacionals, intenten enfonsar el pont sense aconseguir-ho. A les 8 de la tarda del 25 de gener de 1939, l'exèrcit franquista travessa el pont de les 15 Arcades i ocupa la vila de Molins de Rei. Si durant la Guerra Civil va resistir l'embat de les bombes, a la dècada de 1970 no resistirà l'embat de les aigües. La nit del 5 de desembre de 1971,
Una gran riuada acabarà amb la resistència d'un pont amb els fonaments molt erosionats a causa de l'extracció descontrolada d'àrids i pel sobrepès que va significar l'ampliació de la calçada a 4 carrils que es va dur a terme l'any 1967 per absorbir el creixement del trànsit. Diverses associacions molinenques van demanar la reconstrucció del pont. El Ministeri d'Obres Públiques va ordenar la demolició total del pont per mitjà de càrregues de dinamita controlades, numerant les pedres una a una, amb l'objectiu de desmuntar-lo i reconstruir-lo al costat d'un nou pont. Finalment, la majoria dels blocs es van trencar en trossos de difícil recomposició i les pedres numerades van acabar com un munt de runes, escampades pels marges del riu Llobregat. El nou pont va ser inaugurat el desembre de 1972, en el mateix lloc on hi va estar durant 200 anys el pont de les 15 Arcades, aixecat el 1763 durant el regnat de Carles III.